El centre El Puig ha iniciat una nova etapa des de l'arribada del nou director Marc Casanovas el mes d'abril passat, amb el doble objectiu de donar més visibilitat a la tasca que es fa des del centre i a la vegada treballar pel creixement que permeti al Puig ser un referent important al Pla de l'Estany. Des de l'àrea del Centre Ocupacional i Especial de Treball es va fer una diagnosi dels últims 3 anys sense direcció, marcant les principals prioritats com han estat posar al dia les licitacions endarrerides i les qüestions referides al personal i impulsar la contractació d'un director responsable. La realitat és que el centre ocupacional és un dels 2 únics centres de titularitat pública de tot Catalunya, un fet que implica regir-se per les normes contractuals i de funcionament de les administracions públiques. Per fer front als tempos de l'administració, els seus responsables estan realitzant una programació de les necessitats a llarg termini per tal de disposar de tots els elements necessaris per executar-les. Un dels exemples és assegurar les activitats esportives i de piscina pels següents 4 anys al centre ocupacional. Actualment, el centre ocupacional disposa de 46 persones usuàries que poden accedir a 2 serveis, el servei ocupacional d'inserció i el servei de teràpia ocupacional. El primer és un servei d'atenció diurna dirigit a persones amb discapacitat intel·lectual en edat laboral que, tot i tenir aptituds laborals i productives, encara no es poden incorporar al centre especial de treball ni al mercat ordinari per manca de formació i habilitats laborals. Per altra banda, el servei de teràpia ocupacional és un servei d'atenció diurna dirigit a persones amb discapacitat intel·lectual actual en edat laboral que no poden incorporar-se al sistema de treball ordinari perquè no assoleixen un nivell de productivitat suficient. Mitjançant l'equip tècnic i de monitoratge, es treballen habilitats d'autonomia personal i social perquè les persones usuàries aconsegueixin la màxima integració i inclusió social. La tasca del Centre Especial de Treball El Puig, que va iniciar la seva activitat l'any 1998, és la d'assegurar un treball remunerat per a les persones amb altres capacitats del Pla de l'Estany. Així, la prioritat és treballar per la plena ocupabilitat de les persones amb discapacitat, a qui s'ofereix una feina, la formació pràctica i els suports necessaris per desenvolupar les seves competències i afavorir el seu creixement personal i laboral. Actualment, el centre disposa de 56 peons amb algun tipus de disfunció que està treballant en les diferents àrees de producció: jardineria, manipulats industrials, neteja d'interiors i serveis mediambientals. A més, aquest mig centenar de persones del Centre Especial de Treball, a través de convenis entre els ajuntaments de la comarca i el Consell Comarcal, ofereixen els serveis de jardineria i serveis com la Brigada dels Recs de Banyoles o la neteja de franges forestals a diferents municipis del Pla de l'Estany.